Parlem ara d'esports, però d'esports de unisex, és a dir, xics, xiques, tots units, dels xàlens que han creat en els col·legis de Sueca i per això tenim a Àlex Pérez, alumne de quart d'ESO del Col·legi Lluís Vives i a Pablo Ibó, coordinador d'activitats del mateix col·legi, és del mateix col·legi, de Sueca. Què tal, com estem? Bon dia, molt bé. Bien. Bé? Bé. Fa fred o què? Fa aire? Bé, sí, bé. Avui bueno. <laughs> s'aguanta, s'aguanta. Bueno, conteu-me què és es aquest challenge que teniu, aquest nou projecte, eh, cooperació, diferents col·legis de Sueca, etcètera, etcètera. De, de què tracta? Doncs pues mira, és un projecte que l'Ajuntament de Sueca sí que té una red de curses solidàries i curses escolars i nosaltres sí que el que sempre s'havia cridat molt l'atenció és que en totes aquestes curses sempre se separava xics per un costat i xiques per un altre costat. Entonces volíem fer alguna en el que per una part englobar en xics i xiques que pensem que hi ha que fomentar que són iguals, ja que ensenyar-los que són iguals des de menudets, i que també participar en tots els col·legis de Sueca però que guanyaren tots. És a dir, si van a competir, doncs, si que saps que són molt competitius, si competeix un col·le contra un altre, doncs tu has guanyat, tu has perdut. Entonces el que farem era agrupar els xiquets, si fem 6-7 grups de 7 o 8 persones, cada xiquet és d'un centre diferent. És a dir, no sap en quin xiquet li va tocar. El primer any ho vam enfocar a quart i cinquè de primària, llavors primer competia a quart i després competia a cinquè, però eren xiquets, cada un d'un col·legi, inclús han participat també al Col·legi d'Educació Especial de Sueca i estan integrats com un o més. Uh -huh. I tu ets el tercer any, perquè estàs en quart d'ESO, si sí. no m'equivoque, Àlex, en el que eh, ho coordines. Bueno, sí, tots els alumnes de l'ESO ajudem a preparar tot el que són las pruebas, ayudar a formar los grupos de niños y, bueno, es un proyecto de solidaridad e inclusión y, bueno, todos trabajamos muy bien juntos ahí. ¿Podéis decir cómo? Es? Digo, es que si pronuncio yo, pues, y seré un poco en ridículo y entonces eh, preferís que pronuncie pronuncie alfred No voy que el protagonismo. Sí, sí, Ey, ya que tenemos un alumno que da mucho en inglés. Sí, sí es, el, challenge, el Challenge, pero es... Cooperative Skills Challenge. Exacte. El que són realment, és, el que sempre cooperatiu, són activitats de destreses que significa que perquè tu corregues molt o sàpigues jugar molt a valor, hi ha diferents activitats, llavors si ho aporta el que algú més ràpid, però potser l'altre és més àgil o l'altre té millor punteria, doncs tot això són de diferents destreses, perquè són proves de destreses I jo he dit sueca, però sueca, el Perelló i Mareny. Sí, sueca, el Perelló i Mareny han participat, inclús aquest any van a participar també eh, tant Riola com Fortaleny, que els hem convidat i han acceptat la invitació. Entonces, tindrem col·legis de sueca, Perelló i Mareny, eh, Riola i Fortaleny. I Fortaleny. Que xulo, no? S'ho va creixent cada dia més i, i els alumnes... Àlex, tu sí. com a coordinador que és dels alumnes, teniu gana, vos agrada, perquè tu a més eres esportista, perquè sí. tu eh, eh, t'agrada la moto, no? Eres sí. esportista sí. professional de moto. Sí. És que tot això és que m'ho acaben de xivar, però no ho sabia jo. De això estic intentant treure-li la informació. Sí, Parla un no. poc més, home, que estem així en família. Jo soc bueno, corredor professional de motos i llevo ja ya... bueno mi vida gira en torno al deporte y este proyecto pues los alumnos de la eso lo cogemos con, con nervios y con muchas ganas también porque bueno es algo que nos gusta a todos uh -huh. y, y pablo eh, ella dice que es corredor de, de motos yo no sé si también entra ¿no? y esa actividad dins, les motos ya que ella es un profesional en este aspecto eh, porque imagine, el correr la actividad es diferentes actividades el Tu mateix has dit que a cada un li agrada un esport. No sé, imagineu que entrarà el bàsquet, el futbol... Sí, el que... Al fer-ho dins del col·le, eh, perquè el pati del col·le és molt gran i, i seria dia clavar allí 600-700 persones fàcilment. Sí que les activitats són totes en, en tancat. Està tot en tancat perquè ningú xiquet tampoc es pugui escapar ni res, ni tindrà tots controlats però són tot activitats, en realitat són senzilletes per a que tots les puguen fer, però que se treballen totes les destreses, com tu has dit, des de controlar el balon al peu, tirar el baló a la mà, ja estàs treballant tant la coordinació de, de cames com la de mans, el botar, el tirar dins d'un recipient en concret, i sí que ens aprofitarem d'ell l'any passat i farem una exposició sí. de la seva moto, un poc la roba que hi porta, perquè els xiquets es, es queda molt l'atenció, veure el vorelo a dè i realment perquè el tenen ahí l'has pogut vorear o millor si anat a Xeste que farem un viatge també acompanyant-lo a Xeste a vorelo a però els xiquets l'han vist, l'han vist que és la moto que va que la moto pesa molt, que és super gran i, i és un xiquet del col·legi mateix com ells que, que, està, que pot arribar ahí. Jo conforme estic parlant estic descobrint que tu eres un campió, Àlex sí. i, i m'entra la curiositat Bé. de saber eh, en, quin, en quina modalitat corres i si has guanyat si eres campió, si eres professional pues... si estàs ja treballant d'això Sí, bueno, soy Dos veces subcampeón de España y campeón de Valencia en distintas modalidades y este año ya voy a dar el paso a la categoría de 600. Y bueno, lo que es mi vida es todo, todo, todo en torno al deporte. Ya sea ir al gimnasio, también juego en el equipo de sueca del fútbol. Es que estar fort. Sí, sí, és molt polifacètic. el tenim també, l'hem fitxat per a la websèrie del col·legi també, aquesta temporada ah, participa, també el tenim allà. Eh? I és molt polifacètic. Va, ah, i això, així no dona gust. Res, continuem, és que, claro, si jo estic descobrint que és un campió i el tinc ací, doncs... Pues, <laughs> Haig d'aprofitar. Jo me fiqué en, en el pensament dels que estan veient-nos des de casa i de segur que estarien dient, té moto, tal, conegut, està dient el professor, el tenen al col·le, qui és? Doncs, pues, entonces, tenia que preguntar un poquet qui claro. és. En han hem dit que per ell eh de Barraquetes eh de Barraques, no? Barraquetes, raqueta, sí. Sueca, Fortaleñ y y I, ri, i, i, i Riola el Rioja també És es que s'unixen, és mm. es, que en quina edició estem? en la tercera este, edició? És la tercera sí. va ser. La tercera edició, i va crèsc que, o sigui, dins de poc s'uniran ja també poblacions de la Ribera sí. Alta i, i, i Horta i València, vull dir, i poc a poc, no? Oberts, la veritat és que la sort que tenim és que tenim un pati que és molt gran i allí cap molta gent, doncs es pot fer perfectament ampliable a, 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 més gent. A part, sí que intentem rebre també a tants professors que venen de, dels altres col·legis, tenim sempre preparat un almorzaret, els cuidem molt perquè estiguin allà el més arropat possible, els alumnes de secundària també, el fer-se càrrec dels xiquets de primària, és una teca un pels majors, que s'implica molt a dir que a part també això és una part en la nota que els va repercutir, perquè ells, les classes d'educació física les s'aprofiten també per a preparar o ajudar a preparar aquestes proves, que també algunes sorgeixen d'ells. I això també és una altra forma de treballar que no és només que llibre i estudiar. Mm -hmm. Si sigui, aplicar el que estan aprenent en educació física, aplicar-ho en proves per a més menudets. I això, ja que competixen xics i xiques tots junts, eh, s'ha donat el cas de guanyar xiques a xics, eh, perquè tots sabem que els xics estan... Depenent també de l'esport, o sigui, tot depèn de l'esport, sí. perquè si parlem de, del runner, eh, pues, les xiques n'hi ha moltes que estan molt preparades perquè estan en club d'atletisme. Eh, si parlem de futbol, pues, també hi ha equips eh, de femení de futbol, però mm. no sé hasta a quin punt eh, podem guanyar. No sé, un... feu-me la valoració Jo, bueno, el Bueno, eh, que lo que me toca fer és es estar con un grup de niños i y, y niñas. Estábamos, en cualquier prueba la bueno, el anyo pasado, el curs o pasado y la verdad es que las chicas eran las que más ganaban a todo. Y los chicos, bueno, pues como que se enfadaban, se picaban. No, no pa' creer que me gane una chica, sí, ¿no? Sí, exacto. Y ya, bueno, ahora ya ja la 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 igualdad, pero sí que se ar que mm. las chicas tienen más nerviosismo dins d'elles, ¿no? Más competitividad o no sé cómo hochéu. Sí, és veritat. Són diferents formes d'agafar-se les coses, també. Sí que és cert que els cursos que ho estàvem enfocant, que era quart i cinquè, jo, aixem, quasi totes les activitats van centrades a alumnes de quart cap amunt. Entonces, este any és es la primera vegada que ho hem baixat a xiquets de 3, tercer i quart de primària, per intentar que aquesta competitivitat, començar de més xicotets a fer-los veure que al final dona igual qui guanya, és, és treballar en cooperatiu, eh, perquè donen punts, dir, cada, cada prova te dona punts. Si una persona se si li dona millor llançar i, tu, i a l'altra no, i a l'altra la deixa apartada, l'altra compta igual, és a dir, hi ha que ajudar al que si li costa un poc més llançar, a que llança millor, treballar en equip. Al final és, tenen que aprendre això, que si treballen en equip van a treure més punts que si cada un va a la seva, perquè ho pot ser molt bo, però està treballant en equip, en aquesta prova, en té cinc més en companyia d'ell, t'ha d'intentar ajudar que els altres cinc ho facin igual, o però almenys que n'hi hagi una uniformitat de que tots vagin al mateix en cada prova. Per tant, és més important el treballar en equip que la individualitat. Pot ser molt bo un, però n'hi ha un equip. té que d'aportar tot l'equip. I s'integren bé, eh, perquè clar, són de diferents col·legis, de diferents poblacions sí. i tal, eh, i tenen que fer treballar en equip, s'integren bé entre ells? Bé, bueno, les primeres proves, quan empiecen, sí que se ve que les cuesta un poco más, però al final acaben trabajando todos juntos, animándose y también acaban haciéndose todos amigos allí. ¿Y això quin dia tindrà lloc? Això ho anem a fer el dia 15 de febrer, és a dir, el cap de setmana dels nostres enamorats el tenim complet, perquè per el matí, a les 9 i mitja fem la recepció de tots els col·les que venen, i sol acabar sobre les 12, val? estem tot el matí fins a les 12. I aquest mateix dia, per la vesprada, tenim preestrena de websèries. Ho tenim tot un fin de setmana d'amor, repleto d'amor, de diferents formes. Completet, <laughs> complete. No sé si voleu añadir alguna cosa més. Doncs pues simplement convidar a tota la gent que tinga curiositat de saber este projecte què és o què consisteix l'estat Challenge, que pot visitar la web del col·le, que és eh, www.luisbesueca.com i ahí dins d'innovació de pot trobar la challenge i els projectes que fem tant del col·legi per a informar-se i, i inclús si necessita que li expliquem o, perquè sempre hem dit que copiar és bo si es fa algo bo és perfecte que se pugui copiar, que se pugui fer nosaltres també ho fem, si no, alguna cosa s'agrada tu la, la copies i la millores per a, per a poder fer tu que estem oberts a, fins a fer xerrades S anem a fer una xerrada parlant d'aquests projectes dins de poquet en un en una conferència també, no hi ha problema i ho poden veure tot en la web del Col·legi. Moltes gràcies als dos. Àlex, a continuar guanyant sí, sí. ahir eh, campionats d'Espanya i d'Europa i del que faci falta, però en recordar de nosaltres, eh? que estem així claro. que te volem entrevistar. Eh? Claro. <laughs> bueno. Moltes gràcies als dos. A vosaltres. Ens bueno. anem ara uns minutets a publicitat i tornem de seguida, no se'n vaig anar. Eh?